Per establir marges en un document, el que farem primer ara és afegir text així aleatori. Posem aquesta fórmula que va molt bé, run, i posem molt text, 50 paràgrafs, cada que ho repeteixis igual. És ara només per inserir text i veure com queda. Anem aquí a visualització, diverses pàgines, i ara veurem com configurar aquests marges. Jo estic en aquesta primera pàgina, i me'n vaig a disposició, marges. A marges tenim normals, que és aquest que surt per defecte, aquí ens diu les mides, estrets, de fet si jo marco marges estrets, veiem que disminueix el número de pàgines, i marges estrets és per imprimir, perquè si volem imprimir doncs no hi surtin tantes pàgines. Si torno a marges normals, crea més pàgines. Marges estrets és doncs per si volem imprimir que no ens ocupi tant el document. Moderats és el contrari, és que es posen més amples al superior i l'inferior que els laterals. També tenim amples, que és el contrari, i aquest ja m'ocupa moltes més pàgines, i tenim simètrics. Si me'n vaig aquí a simètrics, aquests simètrics, si ens posem la visualització d'una pàgina, ara anem a inici, selecciona-ho tot, i ho posem justificat, que encara es veurà més. Aquest de simètric serveix per enquadernar llibres. Veiem que aquest marge és més gran que aquest i és igual que aquest. Si ara agafo una forma, inserció forma, per exemple una fletxa, si m'acosto una mica, que ho veurem millor, aquest marge d'aquí no és igual que aquest d'aquí, sinó que és igual a aquest d'aquí. Si ara movem la fletxa cap aquí, està creant aquest marge igual que aquest per enquadernar. Està pensat per llibres, sobretot. Ara trec aquesta fletxa, suprimir. Aquí, si em col·loco en aquesta pàgina, li dic aquí, disposició, marges, marges personalitzats. I aquí puc triar el tipus de marges. Per exemple, jo ara vull aquí marges personalitzats, jo vull que el superior sigui de 7 centímetres i l'interior sigui de 5. D'acord. I em queda aquests marges tan grans que veiem segons quin tipus de documents, amb hipoteques o segons quins documents, amb llibres també, hi ha aquests marges tan exagerats. Ara, si tornem aquí marges personalitzats, veiem que hem posat aquests marges amb el tipus de marges simètrics. Jo això ho puc canviar i posar a normal, i ara ja no tinc aquests marges simètrics, ja no tinc aquesta diferència, totes les pàgines a l'esquerra tenen la mateixa amplada, però sí que tinc els mateixos marges a totes les pàgines. Si ara vull modificar, només clico aquí marges normals i ja torna a ser els marges preestablerts pel programa. Aquí també, des de marges personalitzats, li podem indicar l'enquadernació. Ara, si tinc uns marges normals, jo puc dir que per enquadernar, perquè l'he de relligar o l'he d'imprimir com un llibre, aquí va apareixent un marge que és on teòricament no es pot escriure i està pensat per relligar. Això ara ho traiem, si l'aplico, veig que fa un marge més gran. Llavors hem d'estar al cas perquè de vegades li poso aquests marges d'enquadernació i no hi ha manera, si això ho torno a posar com normal, que és 2,5 i 3, em crea aquest marge i em penso que he creat un marge jo, i no, és l'enquadernació. Per tant, això hem d'estar al cas sempre de deixar-ho a 0 si no ho necessitem. Li diem d'acord i ara tornem a tenir els marges normals. L'altra opció és posar els marges de cada pàgina diferents. Per exemple, jo aquesta pàgina tinc amb marges normals i aquesta la vull com la d'abans, que havíem fet abans amb marges personalitzats. Doncs em situo al principi de la pàgina, vaig a marges personalitzats i aquí li torno a donar aquests valors, 7, i a l'esquerra 5, per exemple, i aquí baix, en lloc de dir tot el document, li dic a partir d'aquest punt. Li dic d'acord, i a partir d'aquest punt totes les pàgines me les ha creat amb aquest marge. Si jo vull que aquesta pàgina torni a ser una pàgina normal, faig el mateix, marges personalitzats, i li dic que aquí, a partir d'aquest punt, torni a la posició normal, 2,5, els marges normals, i 3, que és la posició que teníem abans establerta. Diem d'acord,
i ja tenim una pàgina de cada. I això en totes les pàgines. Jo podria anar establint a cada principi de pàgina un marge personalitzat per cada pàgina. I en aquesta tercera pàgina, doncs, faig el mateix, marges personalitzats. Per exemple, aquí fem alguna cosa més exagerat, 10, esquerra 5, inferior 10 també, com el superior, és molt exagerat, i esquerra 5. Una cosa molt estranya, però per provar. Li dic a partir d'aquest punt important, si no m'ho faria tot el document, li dic d'acord, i ara aquí m'ha fet aquests marges tan exagerats. Aquí podríem tornar-ho a canviar, marges personalitzats, sempre primer a partir d'aquest punt, i aquí puc tornar a configurar els marges que jo vulgui. Sí, 5, per exemple, 2, 2, és igual, és per fer proves. 2, d'acord, a partir d'aquest punt, d'acord. I ara tenim una pàgina de cada. Cada pàgina té els marges personalitzats. Sempre com que diem a partir d'aquest punt, les altres pàgines sempre agafen els marges de l'última que hem fet. Ara tornem tot el document als marges normals. Aquí anem a inici, selecciona-ho tot, li diem disposició, marges normal. Aquí. I ara tornem a tenir tot el document amb marges normals. Configurar seccions i salts de pàgina. Ara el que farem serà el tema de salts de pàgina i seccions. Comencem pels salts de pàgina. Anem aquí a visualització, diverses pàgines. Moltes vegades hi ha gent que per canviar de pàgina es posa aquí l'últim paràgraf i va apretant la tecla intro per moure el text cap a l'altra pàgina. Però clar, quan nosaltres escrivim qualsevol cosa i anem apretant la tecla intro, aquest text d'aquí es va movent. La manera, això ho desfem, la manera de fer-ho correctament és anar aquí a disposició i inserir un salt. Salt de pàgina. Quan jo insereixo un salt de pàgina vol dir que aquest text sempre començarà aquí, encara que aquí li afegeixi text. I ara, si jo copiés, per exemple, ara copiarem paràgrafs d'aquests per anar ràpid, vaig copiant aquests paràgrafs, jo vaig afegint text aquí i aquest no se m'ha mogut, que és el que és interessant, perquè sempre puc haver d'afegir coses sota una pàgina i així no se'm mou tot el document. Les seccions, dividir el document en seccions serveix per poder-li donar un format diferent al document, com ara intercalar pàgines verticals amb horitzontals, tenir una secció amb numeracions de pàgina diferents, mides de marges diferents, etc. Ara desfem tot això. Tornem a tenir el text normal. I ara anem a fer un salt de secció. És com si creéssim un nou document dins el mateix document en quant al format. Només en quant al format. O sigui, respecte al format que li aplicarem. Me'n vaig. O sigui, jo em poso... Ara vull fer, per exemple, un salt de secció aquí, a la lectura. Doncs vaig a la pestanya disposició, clic salts de secció, pàgina següent. Després explicarem què vol dir salt de secció continu. Pàgina següent vol dir, ara sembla que no hagi fet res, sembla que hàgim fet un salt de pàgina. De fet, aquí el que podem fer és suprimir perquè em pugi el text que teníem a la dreta. Ara ha fet un salt de secció. I com ho sé? Doncs perquè, per exemple, aquí, jo aquesta pàgina ara la puc posar en horitzontal. Jo em poso aquí. Primer, que des d'aquí inici, si clico aquesta icona d'aquí, aquí em surt salt de secció. És la manera de veure-ho visualment on hi ha el salt. Prement aquesta icona d'aquí, que diu mostra-ho tot, que està a la pestanya inici. Llavors, jo ara aquesta pàgina, des de disposició, li puc dir que estigui en horitzontal. I ara tinc una pàgina en vertical i una pàgina en horitzontal. I les següents, com que no he fet cap salt de secció, continuen en horitzontal. Sempre agafen el format de l'última que hem fet. Si jo ara em poso aquí i faig un salt de secció, pàgina següent, aquí ho veig, inici, visualitzo des d'aquí, tinc el salt de secció per aquí,
en aquest cas no es veu. Hi ha moltes vegades que depèn de com no es veu bé el salt de secció amb text, però bueno, sabem que l'hem aplicat. I ara aquesta la vull horitzontal, disposició, orientació vertical. Ja tinc vertical, horitzontal, vertical. El salt de secció continu, per exemple, jo vull que a mig document em canviï el format, però sense fer un salt de pàgina. Jo em poso aquí, per exemple, li dic inserció i aquí li dic disposició, salts, continu. Diu, insereix un salt de secció i comença la secció nova a la mateixa pàgina. O sigui, fa el salt de secció, de format, diríem, sense canviar de pàgina. Aquí m'ho ha posat i ara aquí, per exemple, jo vull, no cal ni seleccionar. Li dic que això m'ho posi en columnes, 2 columnes. Doncs ara, tota la resta del document està en columnes. Si jo només volgués aquest apartat d'aquí, doncs tornaria a fer, per exemple, aquí, un salt o aquí, per exemple, a la lectura, un salt de secció continu, i a partir d'aquí li diria una columna. I ara ja tinc aquest trosset amb 2 columnes i aquí tot el text normal. És per fer un apartat d'una pàgina. El que sí que ens hem de recordar és on hem fet el salt de secció, perquè si ara jo desfaig tot això, ara desfem, el salt de secció ha desaparegut, i jo aquí, per exemple, tenia un altre salt de secció normal, i aquí li poso un salt de secció continu, aquí salt de secció continu, canvio el text a columnes. I com és que només m'agafa aquest i aquí em queda buit? Doncs perquè havia aplicat un salt de secció. Per tant, és important recordar-nos d'on hem fet el salt de secció. Com eliminem aquest salt de secció? Quan en tenim pocs, és molt senzill, perquè amb aquesta opció d'aquí d'inici, jo veig on els tinc. Hi ha versions que no ho posen, llavors costa més de veure. Amb la tecla suprimir ja el suprimeixo. Però si desfaig, si tinc un document molt gran, molt extens, clar, no puc anar un per un perquè em pot costar moltíssim. Llavors, per eliminar-los tots alhora, me'n vaig a la pestanya Inici, vaig a Substitueix i això normalment està plegat, desplego això. Aquí i aquí on posa especial, li dic salt de secció. Pel programa és aquest caràcter, per tant nosaltres no tocarem això. Substitueixo per res i aquí substitueixo tot. Hem fet 4 substitucions perquè hi havia 4 salts de secció. D'acord? I ja tornem a tenir el document normal. Ara hem fet el salt de secció, ara hem tornat al començament, aquest document no en té cap, però clar, com afegim capçaleres i peus de pàgina per cada secció, que això és el que és més interessant, perquè canviar l'orientació sí que està bé, però està molt bé poder canviar la capçalera i el peu de pàgina a cada apartat. Ara, per exemple, fem un salt de secció aquí, inserció, salt de secció, pàgina següent. I faig doble clic en els marges per entrar a la capçalera i se m'obre aquesta pestanya de capçalera i peu. I el més important de poder canviar les seccions, les capçaleres de les seccions, és aquesta opció d'aquí, enllaç amb l'anterior, que per defecte surt marcada. I si jo escric, per exemple, ara aquí, secció 1 o apartat 1, és igual, tenim un document que això li volem dir secció 1. Què passa? Que m'està sortint, he fet un salt de secció i m'està sortint a totes. Per què? Perquè si jo em poso aquí, a la capçalera de secció 2, diu que està enllaçat amb l'anterior. Per tant, això vol dir que la secció 2 està enllaçada amb la 1, per tant escriurà el mateix. Si jo desmarco això, ara aquí puc posar secció 2 i no m'afecta a secció 1. I aquestes continuen sent secció 2, perquè si em poso aquí, està enllaçada. De fet, aquí no hem fet cap salt de secció. Ara si en fem un, ara surto de la capçalera i, per exemple, ara aquí faig un altre salt de secció. I disposició, salt de secció, pàgina següent. Ara, el mateix, entro a la capçalera amb doble clic, tinc capçalera secció 1, capçalera secció 2, capçalera secció 3.
per què em posa secció 2 si és secció 3? Doncs perquè està enllaçada amb l'anterior. Ho desmarco i ja ho puc canviar. 3, val? I ara, si miro, tinc secció 1, secció 2, secció 3 i secció 3 perquè aquí no he fet cap més salt de secció. I això és independent. I ara això, ho he fet el text, ja veu que és independent, però aquest el podria posar vermell, amb groc, aquest, jo què sé, blau. O sigui, podria canviar tot el format i no afectaria a la següent secció. Cada secció té un format diferent. Verd, etc. Si faig doble clic fora, o sigui, cada secció ara té un color diferent. I el mateix amb els logos. Si jo ara aquí entro a la capçalera amb doble clic, i vull inserir un logo, aquí es poden posar taules, que això no ho he dit. Si acostem... Quan jo vull posar, per exemple, text i una imatge a la dreta, doncs és millor inserir una taula, inserció taula, de dues columnes i una fila. Això, aquest text, el puc posar cap aquí dins, això fer-ho petit, i les taules, aquí inserir el logo, inserció, imatges d'aquest dispositiu, aquí, per exemple, aquest, això és molt gran, farem més petit, molt més petit, l'alinearem, a veure, inici, l'alinearem aquí al centre, a la dreta. I puc treure el contorn de la taula des d'aquí, sense vores, i queda molt millor. I ara això ho faig petit i, clar, sempre l'amplada aquesta la determinarà el logo, Si faig més petit el logo, doncs queda més petit a la capçalera. I ara tinc un logo a la dreta i a la secció 2 no tinc cap logo i a la secció 3 tampoc. Si ara el miro, o sigui, tinc un logo aquí i aquí no. Per què? Perquè he fet un salt de secció i és independent el format de cada pàgina. Aquí ara si fem doble clic, jo podria fer el mateix, inserir un altre logo, fer el mateix inserir una taula, 1, 2, això ho posaríem cap aquí, per fer una mica més gran, això ho arrossego cap aquí, això ho trec, i aquí inseriria un altre logo, inserció, imatges, un logo qualsevol, sempre són bastant grans, això ho faria tan petit com pugui. L'alineació també és important. De fet, aquí, no sé, amb el botó dret, no. Aquí, inici, l'alineació a la dreta, trec el contorn de la taula, sense contorns, sense vores, i ja està. Aquest tros el trauria. I ara ja tindríem aquí visualització, diverses pàgines, o sigui, un logo diferent a cada secció. El més important de tot és que estigui desmarcat enllaç amb l'anterior, perquè si ara jo aquí torno a dir enllaç amb l'anterior, ja ens està avisant, voleu suprimir aquesta capçalera o aquest peu i establir un enllaç amb la capçalera o el peu de secció anterior, o sigui, si això ho clico, això em desapareix. Li dic que sí i ja torno a tenir, o sigui, tinc la capçalera anterior, perquè està enllaçat amb l'anterior. Sempre ens hem de posar el de després per veure que està enllaçat amb l'anterior. Pels números de pàgina, idèntic. Faig doble clic al peu d'aquí i si jo aquí insereixo, li dic, a veure, capçalera, peu, això, número de pàgina, al final de la pàgina, per exemple, avui aquest. Clico aquí i la mateixa pregunta, com és que em va posant els números de pàgina si hi ha seccions diferents i els hem establert? Doncs perquè passa exactament el mateix. Si em poso la secció 2, torna a haver-hi enllaç amb l'anterior. Si em poso aquí, a la pàgina 3, enllaç amb l'anterior. Estan tots enllaçats. Què he de fer? Si ara volgués que aquesta pàgina no tingués número, doncs el que he de fer és aquí treure enllaç amb l'anterior i aquí, des de número de pàgina, suprimeix els números. Com que no està enllaçada, aquí puc posar el número que vulgui. I, a més, si vull que aquest no sigui el 2, sinó que sigui l'1, li dic format de números de pàgina i aquí inicia a
1, d'acord? I ara em comença l'1, el 2, el 3, el mateix. Si jo volgués que aquí encara no hi hagués número de pàgina, doncs em col·locaria aquí, li dic que no l'enllaci amb l'anterior, aquí, número de pàgina, suprimeix el número de pàgina, i aquest d'aquí, número de pàgina, format dels números de pàgina, inicia a 1, d'acord? I ara totes les següents pàgines doncs, estan ben numerades. Això ens passa quan aquí tenim una portada, un índex de continguts, i no volem que tinguin número de pàgina. Els marcadors són un punt determinat dins d'un document en el qual puc anar directament. És com un enllaç intern. Puc inserir marcadors per cercar informació, però no és el més recomanable. Selecciono, per exemple, la paraula vídeo i me'n vaig a la pestanya inserció i clico a marcador. Se m'obre aquesta finestreta, jo li posaria aquí vídeo i afegeix. I ara sembla que no hagi fet res, però ara si jo tinc un document molt gran i puc cercar aquesta paraula, imagineu que està per aquí al mig, i me'n vaig a pestanya inici i a la dreta cerca, des de, i aquí se m'obre aquesta finestra i on puc triar pàgina, secció, línia i marcador. I ja em surt el marcador que jo he escrit, aquest no hi era abans. Dic ves a i em selecciona. Clar, no és molt efectiu perquè pot ser que hagi omplert aquest document de marcadors i en un moment donat, o l'obro al cap d'un temps i jo no me'n recordo quins marcadors he posat. Això, si ens en recordem bé, si no, no serveix gaire. I a més que només puc posar un marcador per paraula, aquesta paraula vídeo en aquest document se'm repeteix moltes vegades, perquè aquest text és aleatori. Clar, només m'agafaria, aquí anant a cerca ves a, només m'agafaria aquesta primera. Per tant, no és gaire efectiu. És molt més efectiu aquí fer una cerca i li dius aquí vídeo, ben posat, amb l'accent, i et surten 40 resultats. I aquí et va passant d'una a l'altra i te'ls marca de color groc. Si cerques una paraula és molt millor fer-ho pel cerca, no inserint marcadors. El que sí que està bé és inserir marcadors com a enllaç. Ara fem una mica més gran i, per exemple, jo vull trobar les paraules vídeo, per exemple, Smart Art, copio i enganxo. És igual que estigui amb negreta o sense negreta. I, per exemple, Word. Això ho posaríem aquí sota. I això com a marcador intern. Aquí prèviament, a part d'escriure aquestes paraules, doncs aquesta ja té marcador, aquí ja tenia marcador. Llavors aquí Smart Art inserirem un marcador, marcador, aquí es posem Smart Art. Afegeix, hem creat un altre marcador. I Word, aquí mateix, inserció marcador, aquí posem Word. Ara hem creat els marcadors interns, que sembla que no hagi fet res, però els ha creat. I ara això el que fa és crear un enllaç. Des del menú inserció també poso un enllaç i aquí, a part dels enllaços típics del programa, em deixa anar a un marcador. I aquí em surten tots els marcadors que he seleccionat. Vídeo, d'acord, és com un índex de continguts. Selecciono Smart Art, vaig a enllaç, marcador, Smart Art, d'acord, i Word seria el mateix. Word, enllaç, marcador, Word, d'acord. Primer hem hagut de fer els marcadors, crear els marcadors, que era aquesta paraula aquí, vídeo, Smart Art i Word. Internament són marcadors i llavors en aquestes paraules aquí l'hem creat un enllaç al marcador. Si faig control-clic, em va vídeo, si faig control-clic, em va Smart Art, i si faig aquí control-clic, em va a la paraula Word, que són marcadors. Els marcadors també poden ser formes, imatges, taules. Si ara aquí creo una forma qualsevol, a veure, aquesta mateix, dibuixo una forma, dono un format, i ara aquí inserció, enllaç, i també vaig a un marcador, i per exemple vull que vagi a vídeo o a Smart Art. D'acord.
d'acord? I fa el mateix. Quan em poso a sobre em surt el control clic i em va parar la paraula, d'acord? O sigui, no només són paraules, sinó que també poden ser formes i imatges. Per fer referències creuades és molt semblant al que hem vist. Ara, per exemple, per anar ràpid, creo un títol 1 del text. Aquí creo un títol 2, que això ho havíem vist en altres sessions. Creo títol 1, títol 2. Aquí, en aquesta imatge, li insereixo una llegenda. Aquí, il·lustració 1, ja està bé per anar ràpid. Això també es pot modificar, això no ho he explicat, però això aquí li pots canviar el color, negre, si no el vols cursiva, etc. Pot canviar. Aquí també li inserim una llegenda, per exemple, il·lustració 2, d'acord? Aquí també tenim uns marcadors que ja els hem creat abans, estils i lectura són marcadors. Ara, quan hem creat els índexs, les llegendes i els marcadors, podem crear un VSA que ens vagi a parar a una d'aquestes coses que li hem dit. Per exemple, jo dic VSA i inserció, referència creuada, i per exemple, si vull que vagi amb un títol, ja em surten els títols que li he marcat. El vídeo era títol 1 i 1.1, paraula clau, era el títol 2. Si selecciono marcador, em surten els marcadors que he creat en el document. Si selecciono il·lustració, que està més avall, i il·lustració, em selecciona les dues il·lustracions que he inserit. Llavors, aquí tenim diverses opcions. Per exemple, fem aquesta il·lustració. Il·lustració 1, llegenda sencera. Si poso insereix, surt llegenda sencera, que és això d'aquí. Número de pàgina, insereix. Em diu el número de pàgina que es troba aquesta il·lustració. Si jo clico a VSA, ara després d'inserir les llegendes, els índexs i les paraules i els marcadors, puc crear aquí com un enllaç i dic VSA, i llavors aquí a inserció, referència creuada, jo li dic, doncs mira, a una il·lustració concreta, vull que vagi a la 2. Llavors aquí li puc dir llegenda sencera, insereix i em crea la llegenda. Si tanco, faig control clic i em va parar a la il·lustració. I el mateix amb l'altre. Ara aquí, per exemple, li dic referència, insereix, referència creuada, i vull que en lloc d'una il·lustració doncs vagi a parar a un títol. En el títol, paraula clau. Està aquí mateix, però és igual. Text del títol, o sigui, podem dir fins i tot el número de pàgina i si està més amunt o més avall. Si jo dic ara que m'indiqui si aquest títol està més amunt o més avall. Insereix i em posa més avall, perquè està més avall d'on tinc el cursor. Ho escriu una mica malament, Llavors, això si ho desfem. O sigui, es tracta de que em crea un enllaç directe amb el títol, la imatge o el marcador que ja li hagi dit. Aquí tornem a fer un altre exemple, referència creuada. Per exemple, vull que vagi a un marcador. Em surten els marcadors que tinc, per exemple, la lectura, insereix. Doncs em crea aquí el marcador i jo faig control clic i va a la paraula lectura que tenia un marcador posat. Sempre prèviament hem de posar els marcadors, sempre prèviament hem de posar les llegendes de les il·lustracions i, en el cas dels índexs, doncs els títols que volem posar. Si aquí volgués posar una referència creuada a un títol, que ja hem posat una il·lustració, hem posat un marcador, doncs aquí referència creuada, doncs a un títol, doncs selecciono el títol que està més amunt, títol, i, per exemple, en aquest d'aquí, insereix. I ara ja tindria un índex com un enllaç intern per anar en aquests elements que hem dit.